Restriccions prorrogades de moment fins al dia 7. La consellera de Salut, Alba Vergés, i el director general del Servei Català de la Salut, Adrià Comella, van anunciar dijous passat que les mesures restrictives que van començar el 7 de gener s'allargaran 15 dies més, fins al 7 de febrer. L'objectiu és clar, frenar l'epidèmia. Ahir el Procicat va aprovar prorrogar dues setmanes més les mesures per intentar continuar frenant l'epidèmia. Amb el compromís que hem de tenir, un compromís global, un compromís de país, un compromís solidari, en el que necessitem que el país continuï baixant el seu ritme. Estem en un moment molt complex de l'epidèmia, no només al nostre país, sinó també en el nostre entorn, en altres territoris de l'Estat espanyol, entorn europeu, amb molta complicació a molts països. Estem notant també en el nostre país una petita millora en la corba epidemiològica, però la pressió hospitalària i la pressió assistencial també a primària és altíssima. Però és veritat que els volums tornaran a ser molt alts. Estem pensant en un escenari, en base als contagis que estem tenint encara, que ens pot dur a 900 persones ingressades per Covid en llits de crítics. Per tant, un volum altíssim, doncs ens podem anar a un escenari que fàcilment se'n vagi a 1.200, 1.300 llits de crítics. El motiu de manteniment d'aquestes mesures es troben les xifres que maneja el departament, ja que s'ha superat novament el centenar de morts en un dia. En aquests moments hi ha 700 pacients de Covid ingressats a les unitats de crítics a Catalunya i es tem que aviat s'arribarà als 1.000, encara que la velocitat de transmissió i risc de rebrot han començat a baixar. La investigadora de la UPC, Clara Prats, ha anunciat que el pic d'ocupació a les UCI es produirà entre la primera i la segona setmana de febrer i augurà una pressió hospitalària altíssima, gairebé al nivell del primer confinament. De moment, doncs, continuen les restriccions que ja teníem fins al dia 7 de febrer. És a dir, reunions socials limitades a 6 persones, confinament municipal, confinament nocturn a partir de les 10 del vespre excepte per causes justificades, competicions esportives no professionals aturades, gimnasos tancats i bars i restaurants oberts només en franges horàries de matí i migdia, entre altres mesures. De fet, ja hi ha algunes veus autoritzades que estan reclamant que es faci un tancament domiciliari, com els mesos de març i abril. Concretament, el president cessat, Quim Torra, va emetre un comunicat que va fer públic al Twitter on va escriure: «Ara no és moment de distreure's amb curses i batalles electoralistes». També Jaume Pedrós, president del Col·legi de Metges de Barcelona, ha dit: «Informo que tots els col·legis de professionals sanitaris de Catalunya, davant l'actual situació sanitària, demanem un confinament més estricte i intens». De moment, el confinament municipal continua prorrogat fins al dia 7. Però caldrà estar atents al que decideixi el govern els propers dies.